Mireu, fa 6 anys que la nostra ciutat es va constituir i comprometre a ser una ciutat educadora. Aquest fet implica tenir la iniciativa per promoure la participació i el treball conjunt de la ciutadania en la definició del model de ciutat que volem, així com impulsar accions que facin front a nous reptes socials i educatius a la nostra ciutat. Des de llavors, la nostra ciutat forma part de l'Associació Internacional de Ciutats Educadores, que en aquests moments formen unes 500 ciutats de 36 països de tots els continents. Avui, 30 de novembre, és el Dia Internacional de la Ciutat Educadora i Santa Perpètua ens sumem a aquesta celebració que té caràcter internacional i que té com a objectiu crear consciència sobre la importància de l'educació i alhora visualitzar el compromís de l'Ajuntament com a administració més propera a la ciutadania per situar-la com un vector generador de benestar, de convivència, de prosperitat i de cohesió social. En aquest moment actual d'inestabilitat i d'incertesa, és indispensable parlar de la importància de la cultura de la pau davant la violència, de la igualtat d'oportunitats davant l'exclusió i de la importància d'allò que és comunitari per fer front a l'individualisme. Davant de la situació mundial que estem vivint, l'AIC proposa per aquest any el lema «La ciutat educadora, ciutat de pau i d'oportunitats», intentant fer una crida a l'esperança i creient que sempre hi ha oportunitats per a construir una vida millor, inclús en les pitjors condicions. Santa Perpètua ha de ser, doncs, un espai de pau i d'oportunitats, on es respiri seguretat i benestar, on es garanteixin els drets i es creïn oportunitats per totes i tots. Les nostres polítiques han d'estar orientades a enfortir l'educació en els pilars bàsics de la convivència, a fomentar el sentit de la pertinença a la comunitat, a brindar oportunitats educatives a tots els nivells i a afavorir l'equitat a l'accés de l'educació, a la salut, a la feina, a la cultura, a la pràctica de l'esport, a l'oci, així com dissenyar entorns urbans segurs que afavoreixin les trobades, la bona convivència i els processos d'inclusió i cohesió social. Per tot això, manifestem el compromís de continuar treballant conjuntament amb la participació de les ciutadanes i ciutadans la construcció d'una ciutat educadora, sostenible, on les persones puguin desenvolupar tot el seu potencial fomentant unes condicions de vida basades en l'equitat, la justícia social i més inclusiva. Per tant, avui és un bon exemple i un bon model d'inclusió que tenim dues generacions superestupendes que treballareu, jugareu, participareu i us ho passareu molt bé junts. Per tant, moltíssimes felicitats i moltes gràcies. Gràcies.